El projecte Tibat ens ha facilitat un espai de trobada i d'interrelació amb altres joves que se sentien una mica com nosaltres, no? Que estàvem en la mateixa situació de tenim somnis, tenim desitjos i aspiracions, però no som capaços de fer-los realitat en forma de projectes. Pues hoy hemos estado aquí viendo 4 de los proyectos que se han desarrollado dentro del proyecto Activat promovido por Nova. Desde la plataforma de ONGs hemos venido encantadas a ver un poco cuáles son los resultados de estos proyectos y nos hemos quedado pues, muy satisfechas. En dies com el d'avui o com la trobada que vam tenir també al febrer, ens facilita un espai en què podem veure com han avançat els nostres companys els seus altres projectes, veure en quin punt estan, ensenyar també a nosaltres què hem aconseguit en aquest temps que portem treballant els projectes i també una miqueta per ensenyar-los quines dinàmiques estem utilitzant, quins tallers fan els nostres companys i així també una mica de compartir aquest coneixement que hem adquirit tant a nivell de dinàmiques i projectes com a nivell personal de tot el que ens ha portat el desenvolupament en equip de tot aquest procés de creació de projectes. Básicamente que para lo que se están destinando los fondos, que es la parte que nos toca, pues llega a lo que tiene que llegar, que es al desarrollo personal y de ahí al desarrollo social y la transformación social de los entornos donde estamos trabajando.